Universitat de València. Com el títol indica, intentarem avui parlar i conèixer una miqueta més com és la comunitat italians a València. Per a la qual cosa hem convidat quatre persones que ara seguidament us presentaré breument i seran ells els que s'encarregaran doncs, d'explicar-nos com és això de ser italià a València. Abans d'anar-vos a dir la paraula, només m'agradaria donar-vos quatre dades per a fer-nos una idea de la importància de dels italians a la ciutat de València. Segons el cens de gener de 2019, la comunitat italiana a València és la segona més nombrosa per darrere dels romanesos, dels procedents de Romania, pel que fa als estrangers, evidentment. Un 7,9% d'estrangers residents a València són italians, un 9,1% són romanesos. I a més és interessant perquè si distingim per sexe, els homes són més nombrosos, és la comunitat més nombrosa, més que els romanesos, hi ha més homes italians que romanesos a València ara mateix. És interessant, no? I centrant-nos una miqueta en la Universitat de València, pel que fa als Erasmus, als estudiants tant que van a estudiar des de la Universitat de València a l'estranger, Itàlia és la destinació preferida. Ja el 2020 van tenir 365 alumnes que van anar a estudiar a Itàlia, a fer l'Erasmus a Itàlia, i el segon país és el Regne Unit amb 190, la diferència és considerable. Pel que fa als estudiants rebuig, els estudiants italians també són els més nombrosos, amb 489, seguits pels alemanys, amb 409, és a dir, molt pròxim. Com veieu, crec que són dades que demostren el pes, no?, que actualment té la comunitat italiana a València. Com us deia, hem convidat quatre persones perquè ens expliquen una miqueta la seva situació, quatre perfils un poc diferents, però que puguem tenir una visió global, no?, una visió variada. En primer lloc, al meu costat tinc a Giuseppe Scardaccione. Ell és de Basilicata, la zona sud d'Itàlia. Va venir per estudis i ara està treballant d'investigador a la Universitat de València. Al seu costat tenim a Sara Canoni, ella és de Toscana, que és la zona centre d'Itàlia, que també va venir a estudiar i ara s'ha quedat a continuar a València. Si no m'equivoco, que estàs estudiant un màster, no? Després, si de cas, no, estic fent una pràctica. Fent una pràctica, ara després si de cas ens explica ja els detalls, sí, si considera convenient. Després del seu costat tenim a Lorenzo Patriarca, ell és del Piemont, anem al nord, com veieu, un recorregut ja a tota Itàlia, i també va venir per estudis, ara mateix està vivint a Itàlia, tu sí que sembla que estàs estudiant un màster, si m'equivoco també... Ara estic estudiant ací, o sigui, ja he acabat d'estudiar. Ah, ja he acabat, molt bé. Però estic buscant treball. Buscant treball, doncs mira, important veure si algú ací no feia alguna cosa. I després, al final, tenim a Giovanni Pellegi Torres, com veieu té dos cognoms, és a dir, això ens indica que ha nascut ací, ha nascut a València, i son pare és l'italià, per tant, diguem que tenim una visió també diferent, no? Un italià que ja naix a València i que també ens podrà explicar un poquet quin és el seu punt de vista o si es considera part d'aquesta comunitat italiana, no? O com se sent. No? Ara mateix estàs estudiant a la universitat, no? Doncs ja està, jo la meva part crec que ja donaria la paraula a ells. Comenceu, si voleu, ens expliqueu un poquet cadascú quina és la vostra visió o aquella del que ens vulgueu contar. I després ja passarem i participo vosaltres i que el públic intentem vagi preguntant i tot ja comença. Comences tu, Josep, per exemple? Sí, vinga, molt bé. Sí, com ha dit Ferran, hem dit Giuseppe. I visc a València des de fa 7 anys i mig. I vaig arribar ací per estudiar a través del projecte Erasmus i també la veritat és que coneixia València perquè havia vingut 3-4 voltes l'any anterior. Això per què? Perquè quan vivia encara en Itàlia coneixia un grup d'estudiants Erasmus de València, valencians, que vivien a Itàlia, precisament a Mòdena. Jo estava estudiant aleshores ahir a Reggio Emilia, a la Universitat de Mòdena Reggio Emilia, i ells i elles estaven fent un Erasmus ahir a Mòdena i Reggio Emilia.
I aleshores el meu primer contacte amb València va arribar a través d'estudiants de la Universitat de València que vivien a Itàlia. Aleshores jo vaig conèixer un poc la cultura valenciana ja a través d'ells, però a l'estranger, més precisament a Itàlia. I per això l'any següent vaig vindre ací unes 3-4 voltes, també perquè tenia una relació un poc més íntima en una persona d'este grup, i aleshores he entrat a poc a poc en la cultura valenciana. Per tant, la meva experiència Erasmus va ser una experiència un poc peculiar, perquè en realitat sí que passa per algunes fases més clàssiques, característiques de l'experiència Erasmus, però realment ja tenia un coneixement de la ciutat diferent, una perspectiva diferent. Coneixia ja gent que vivia ací, gent d'ací, per tant ja tenia un contacte una miqueta diferent respecte als altres estudiants Erasmus. Aleshores, jo vaig arribar a finals d'agost de 2012 i el meu primer contacte amb València i amb la Universitat de València va ser un curs intensiu de valencià. Perquè quan estava en Itàlia, jo no he estudiat llengües, he estudiat alguna cosa de llengües estrangeres, però sempre m'han agradat les llengües i tot l'aspecte, diem, sociolingüístic, no?, que hi ha al voltant de les llengües. Per tant, m'interessava molt, era una... em generava molta curiositat la situació lingüística ací a València, el fet de que es parlaren dues llengües i que m'interessava molt veure com era la realitat territorial i social. I aleshores vaig començar a interessar-me i quan em proposaren, quan ja havia guanyat la plaça d'Erasmus a València, em van proposar a través del projecte Erasmus de fer un curs intensiu de valencià i jo no m'ho vaig pensar dues voltes, o sigui, vaig dir que sí, directament. I bé, i ahir va ser un poc el començament de la meva experiència a València. I la veritat és que em va marcar molt per algunes raons concretes. Primer perquè va ser el meu primer contacte amb la llengua local, aleshores ahir vaig començar a aprendre realment la llengua. Damunt és que la professora que donava el curs de llengua va ser la meva professora d'A1+, l'any següent, que em vaig matricular al curs de valencià, i per tant ja també vaig tindre com una certa connexió, no?, a partir ja de l'Erasmus i després la meva vida post-Erasmus a València. Aleshores, i després, una altra cosa molt important és que a través d'este curs organitzarem un sopar amb el voluntariat lingüístic i jo ahir vaig conèixer bàsicament la majoria dels meus amics i amigues d'ara. Aleshores, ja des del principi l'experiència em va marcar molt i vaig entrar ja directament en la realitat valenciana a través d'aquest curs. Aleshores, per a mi ha representat moltes coses. I, clar, després ha vingut arribar tota l'experiència Erasmus, un curs sencer ací, a la Facultat d'Economia, i després de l'experiència Erasmus jo ja tenia clar que volia tornar, perquè ja després d'haver conegut molta... Ja coneixia abans d'arribar ací molta gent, com he dit abans. Després he conegut moltes amistats actuals durant el curs de l'Erasmus i clar, jo volia tornar, ja tenia la meva vida encaminada ací i m'interessava el desenvolupament local i vaig buscar si hi havia ací a la universitat un institut de desenvolupament local i sí que hi ha i està exactament ací. I vaig fer les pràctiques ahir i afortunadament sí que em considero prou afortunat. L'Institut de Desenvolupament he continuat col·laborant amb l'Institut de Desenvolupament Local i és on treballo ara mateix. Per tant, ahir també tenim un altre, com dir, un altre element de continuïtat i
sí, de, diria de continuïtat, no? Abans la qüestió universitària, a través de la qual he conegut molts amics, i ara la qüestió professional, més professional. I sí, aquesta és la meva un poc història valenciana. Després, què puc dir? Que jo em considero ara mateix, però ja des de fa 2 o 3 anys, o sí que tinc una identitat molt, molt poc homogènia, diria, perquè, no? Perquè com se considera, perquè realment jo em considero valencià ara, i de fet, sí, note jo ja directament que tinc actituds que igual poden ser més paregudes a les dels valencians, sinó d'un italià o d'un lucano, un lucà, no? Del sud d'Itàlia. És de veres. I això sobretot ho note quan torna a Itàlia. Quan torna a Itàlia, com estàvem comentant abans amb Ferran, sobretot la qüestió lingüística. És que quasi estic començant a tindre problemes a parlar italià, perquè es mescla molt, com són llengües entre el valencià, el castellà, són llengües romàniques, i aleshores es mesclen molt, estic començant a tindre problemes, o més que problemes, comencé a poder expressar alguns conceptes només en una llengua, només en valencià, per exemple, i aleshores no sé com traduir-ho, no sé com traduir-ho, i la meva família i els meus amics es queden un poc així com, mare meua, estàs? Sí, sí, es queden ahí perduts perquè diuen, ja eres una persona amb una identitat molt més complexa de la que eres al principi. I aleshores, jo, sí, realment, parlant d'identitats, no?, de comunitat, hi ha una comunitat italiana? Jo crec que sí, jo crec que sí, hi ha una comunitat, ho diuen els números, les estadístiques, però crec que sí que existeix també. Jo visc a Benimaclet, sempre he viscut a Benimaclet perquè volia, però també perquè m'ha passat això de viure a Benimaclet. O sigui, vaig trobar en el moment en què volia obrir-me a més barris de la ciutat, igualment em proposaven viure a Benimaclet, per tant sempre m'he quedat a Benimaclet i m'encanta, jo estic superbé. I a Benimaclet, per exemple, jo crec que sí que hi ha una comunitat d'italians. Sí, és, sí, sí, de, igual, més que una única comunitat, trobo que hi ha grups d'italians que es troben, igual, per una continuïtat, per una associacions culturals o interessos que tenen en comú, sí que hi ha, jo crec que hi ha diversos grups, no?, d'italians. Jo crec que sí. De fet, si et sembla bé, si vols, acabem de conèixer... Sí, sí, perdó. No, no. Ho dic perquè ara acabem de conèixer els companys i després entre els quatre i el públic, tornem al debat, que és molt interessant. Sí, sí, tornem al debat del tema. No. Estava molt bé, eh? Estava molt bé. Simplement crec que és interessant aquest tema, tractem entre els quatre, perquè segur que els punts de vista, com els deia els tres, no s'atanyen a parlar encara, com si no us tocaran, si voleu us presenteu vosaltres tres i retorno, que prenem el tema. Molt bé. Vinga, Sara, si vol. Sí, jo em dic Sara i soc de Florència i per la que viu no parlo valencià tan bé com el meu amic Giuseppe. I jo, clar, sí, tinc una situació diferent a la de Giuseppe i vaig començar a estudiar valencià fa 5 anys, 4 anys, sí, més o menys, perquè jo estudiava a l'Universitat de Bologna i n'hi havia un curs de valencià, de català. Tenia dos professors, una catalana de Barcelona i una altra de València, i clar, vaig estudiar valencià un any i allí en aquest curs vaig conèixer una persona, Anna, que ara és una amiga meva de València, que em va dir per què no vens a fer l'Erasmus a València, que és una ciutat molt bonica, molt, molt xula i tal, i doncs va triar València per a fer el meu Erasmus. I després, clar, vaig viure ací durant un any
I tenia els meus, els meus companys de pis que eren d'ací, de València, i parlàvem valencià. I també va conèixer el Servei de Política Lingüística, que va ajudar molt amb el valencià. Vaig participar a la trobada del voluntariat, que és un, clar, no sé si el coneixeu, és un event de, on es visitem llocs de la comunitat valenciana o d'altres països on es parla valencià, i parlem valencià, fem xerrades, i és un... O sigui, clar, vivim la cultura valenciana. I després vaig començar a fer una pràctica ací, al Servei de Política Lingüística, i feia una pràctica com a ensenyant d'italià, i clar, la meva llengua vehicular hauria de ser el valencià, i doncs clar, tot això també m'ha ajudat molt amb la llengua. I després vaig tornar a Itàlia, perquè havia d'acabar la meva carrera, i vaig fer el meu treball de màster, que era molt relacionat amb el valencià, perquè vaig fer una comparació amb la política lingüística italiana i la política lingüística dels Països Valencià, perquè clar, en Itàlia també tenim tot el temps dels dialectes i tal, que és diferent de la situació que teniu ara ací. Després, què vaig fer? Vaig tornar ací 2 setmanes perquè havia ganat una beca de l'Institut Ramon Llull per fer un curs intensiu de valencià, i clar, després he viscut un any a Itàlia, i ara he tornat perquè trobava falta molt València, el sol, la platja, els meus amics, les paelles del diumenge, i estic fent una pràctica a l'Universitat de València, a Filologia, i estic treballant com a ensenyant d'italià. I això, més o menys. Jo soc Lorenzo, i soc d'un poble que es diu Gattinara, que se troba entre Milà i Torí, però està lluny de tots els dos, o sigui, estic en el mig de res, perquè hi ha ciutats que estan propers, però tampoc tant. I ahí estem, entre les collines, i se fa vi, se celebra la verema, i això, i hi ha una festa que celebra la verema. Ahí vaig viure 19 anys, vaig fer l'institut i tot, després vaig anar a Torí, perquè m'havia apuntat a la universitat, i ahí vaig viure 3 anys. Era un ambient molt diferent, en el sentit que per primera vegada estava en un ambient multicultural, multilingüe, i a l'època estudiava espanyol, i la veritat és que no sabia del valencià. El primer contacte que vaig tindre va ser en una classe en què vaig conèixer aquestes dues xiques que parlaven entre elles una llengua de la que pillava alguna cosa, però tampoc tant, o sigui, no sabia quina llengua era. I no m'enterava quasi de res. Elles parlaven italià i parlaven un poquet d'espanyol i tal. Però una d'aquestes dues xiques va ser la meva parella, al final. I doncs sí que vaig aprendre molt d'ella. Perquè aquell mateix any vaig anar a Castelló a viure, i en veritat no era ni Castelló, era la platja d'Almassora, entre els camps, els tarongers, on tothom parla valencià. I doncs ahir és com que no me vaig apropar només a la llengua, sinó també a la cultura. Això de fer paelles el diumenge, de provar la primera fideuà, de que no vegeu bé el fet de menjar pasta o arròs per la nit, o com se fa un esmorzar que ha de ser d'una forma i no pot ser, que estava acostumat a cafè, a croissant, i au. I bueno, des d'ahir vaig seguir també vivint en Castelló, vaig viure per exemple a la Magdalena, vaig descobrir les coses locals, les festes, la locura de les festes, perquè ara me pareix de veres una cosa impressionant. A Itàlia hi ha com molt més sobrietat, les festes no se celebren molt, no duren res, duren un dia, quan va bé.
I res, me va agradar molt. Al final, en esta xica se va acabar, però vaig decidir seguir estant així perquè m'encantava, simplement. I doncs vaig dir, vaig a València i faig un màster. Doncs vaig començar un màster de turisme així i vaig seguir al final en la cultura valenciana. Ahí també vaig conèixer molta gent del rest d'Espanya, com també de fora, com era jo. Però la gent que més quedava era la que parlava valenciana i doncs la cultura que me va transmetir més era eixa. I quant a la comunitat italiana, jo sí que veig la presència i la veig més en el turisme que res, perquè és típic caminar pel Carme o caminar per la ciutat de les Arts i les Ciències i escoltar només italià. I estàs, per un moment penses, estic a Itàlia. Però entre nosaltres jo crec que ens integrem prou bé en la cultura local. I què significa que ens mesclem en la gent d'ací i no tenim molts de problemes? Perquè les cultures tenen moltes coses que són paregudes, crec. Encara que n'hi ha altres que són distintes. Jo el contacte en italians que tinc, a part d'ací en el servei, el tinc molt aleatòriament, o sigui, per exemple, me passa de gir de festa i estàs parlant en italià i sempre hi ha molt per a compartir, com la nostàlgia que ens ha portat ací i, bueno, el que estem parlant ara també al final. O per exemple, me va passar de conèixer un italià, jo sempre vaig a patinar a una plaça i ahí vaig sentir un xic que no llegia bé un truc i va començar a maldir tot en italià. Jo dic, este és italià perquè per lo que està dient no pot ser altra cosa. I vam començar a parlar i vam estar ahí 2 hores parlant de la nostra experiència i compartir. I bueno, això crec que és una identitat molt propera però distinta. I el que porta els italians a viure així no estic segur encara. Però m'ho estic preguntant molt perquè són moltíssims. I pot ser el clima, tothom diu, estic així pel sol. Però no és només això, perquè si no, Giuseppe no estaria així, per exemple. I jo crec que la qualitat de vida és superior. A la gent li agrada també estar al carrer. Hi ha una vida social molt, molt millor de la que vivia al nord d'Itàlia. Jo crec que també la del sud d'Itàlia és més pròxima. O sigui, la d'ací. Perquè al nord estem més tancats, en aquest sentit. I cadascú fa la seva vida i no compartim tant com... com així. Això és la meva idea. Doncs, si vols, Giovanni, ens explica. Jo tinc problemes per dir d'on soc. Bueno, jo, el meu cas és diferent, perquè el meu pare és a dir, la seva història és la història del meu pare una generació abans, perquè jo soc nascut a València i per tant, jo la meva relació amb Itàlia, amb la comunitat italiana de València, és domèstica, no va ser... No vinc d'un procés migratori i és molt interessant perquè jo crec que ells demostren que la comunitat italiana a València és una història d'èxit, en el sentit que, com has dit abans, no és la comunitat més nombrosa, perquè és la de forània, em referís, perquè és la romanesa, però tot i que és la segona i rivalitza amb la xinesa, està clar que la seva integració és absoluta. I en aquest sentit, a mi em costa molt parlar d'una comunitat italiana a València si com a comunitat entenem un col·lectiu lligat per vincles afectius, no? per una cohesió social, perquè jo crec que sí que hi ha una diferència, i ara tornaré sobre la meva experiència, però vaig a fer-hi aquest xicotet a punt d'abans. Jo sí que crec que hi ha una diferència amb altres comunitats que viuen a València, perquè no hi ha un... jo no he trobat, no veig molt clar, un teixit com per exemple si és en la comunitat xinesa, no? Que la xinesa és un poc exagerada perquè viuen en el seu barri se replega molt sobre ells mateixos. Tanmateix la comunitat italiana a València és molt obert i s'ha integrat. Vosaltres sou el millor exemple. I el meu cas és el de una persona que ha nascut ací, no? I que ha viscut tota la vida ací, i que el seu contacte amb Itàlia eren els estius, en casa de la iaia, a Itàlia, un mes quan anava una vegada a l'any, i que en un poble perdut del centre d'Itàlia. Com es diu? Alderona.
un poble, té 300 habitants, no, no ho coneixer. És un poble d'una regió del centre d'Itàlia que es diu Úmbria, és una regió molt rural, molt, molt despoblada. I jo he tingut este... Bueno, estoy llegando a la comunidad italiana, a mi Italia me venía de forma un poquet pues es pura, ¿no? Porque yo tenía mon pare es un italià particular, que es un italià que primer va a vivir a Barcelona, después va a venir así y va a aprender abans a hablar valencià que aprendre que a hablar castellà. Y que per tant té un interès molt, molt particular pel valencià i per les problemàtiques en general del País Valencià i jo he viscut un poc les dues coses que vosaltres heu viscut de manera separada en etapes, no? Primer una vida en Itàlia i després una vida així. A mi m'han vingut històries, no? Relats i a través de la llengua sobretot, que ha sigut per a mi fonamental, un poc les dues coses, perquè jo sempre he relacionat el meu vincle amb Itàlia també amb una qüestió molt d'ací, perquè precisament perquè per esta raó, no? perquè mon pare és una persona d'aquest sentit particular. I sobre això, pues, jo he après Itàlia a casa, en els estius, quan anava a Itàlia, era quan més progressava, no? Em va costar molts anys. Quan era més xicotet no el parlava tan bé, clar, perquè a mi m'ha passat una cosa curiosa que potser vos crida l'atenció, però jo quan era xicotet no... és a dir, jo parlava, el meu pare em parlava en italià, sempre m'ha parlat en italià, però jo no li contestava en italià, li contestava en castellà. Fins que va haver un moment, quan tenia uns 12 anys, en què em vaig canviar de llengua, perquè crec que vaig entrar en consciència, no recordo per què va ser, no va passar res en especial, però vaig entrar en consciència de que jo formava també part d'una comunitat diferenciada, no? I si bé és cert que jo crec que no podem parlar d'una comunitat efectivament cohesionada a València, perquè, per exemple, no tinc constància de que els italians que visquen a València facin festes junts, o que, no sé com dir-lo, l'única associació que conec que està en Itàlia és una que es diu Espai Itàlia, sí. Que és bastant històrica, però no és, per exemple, és això, no? No hi ha events col·lectius de... Però això és positiu, perquè és una història d'èxit. És a dir, en el sentit que és una comunitat que tot i conservant les seues especificitats, s'ha fos completament amb l'ambient local, fins al punt de que no és gens estrany que ara un valencià que viu a València tinga un conegut, un amic italià. I no és estrany en absolut que es tinga l'interès, no? que vosaltres escriviu i que existís per part de València cap a Itàlia. Jo de vegades, no sé qui de vosaltres ho ha dit, però jo és que jo vaig al carrer i dic, jo estic en València, de dir, no? Que vas pel riu, vas per determinades zones i te quedes un poc, sí. I si, a mi m'ha fet pensar, perquè quan vaig trobar que el romanès era una comunitat més gran que la italiana, m'ha fet pensar, i jo per què no sé més romanès pel carrer? Perquè la veritat és que no ho sé, o sigui, per a mi l'italià és, jo crec que el castellà i València són les tres llengües que més sent a València, de bastant diferència. I vaig pensar, pues, és que segurament siga perquè la comunitat italiana s'ha integrat culturalment, però també socioeconòmicament, no? En el sentit que no hi ha una diferenciació per barris, ni hi ha una diferenciació per sectors socials molt visible i culturalment, bueno, allí teniu la història, no? És a dir, som dos pobles que històricament jo crec que tenim un lligam afectiu marcat per la cultura, per la llengua, per moltes altres coses, que encara roman, encara a dia d'avui. I la meva experiència personal ha sigut un poc la d'endinsar-me de forma paral·lela dins de una comunitat que per a mi era llunyana i que a la qual anava molt, molt, molt poques vegades. Millor, l'any passat no he anat. Fa 2 anys que no vaig. Veia poc i de la qual tinc, malauradament, pocs coneixements perquè no m'he educat en una cultura purament italiana, no? Una cultura molt mixta, però que també és relacionat amb el desenvolupament d'un sentit de comunitat, que jo crec que és important. I ha sigut en sumar el que jo diria de la comunitat italiana a València, que per cert no és un fet, és a dir, és un fet que s'emmarca dins de la diàspora italiana, que és molt àmplia, que Itàlia ha sigut històricament un país d'emigrants. Crec que ho has buscat l'altre dia, crec que hi ha
des de 1850 fins ara, 18 milions d'italians que han marxat d'Itàlia. És així. I és molt positiu perquè o sigui, tot plegat és molt positiu perquè jo crec que ens enriquís, no? I que estiguem així avui i que bueno, jo crec que més com a valencià que com a italià o com una cosa molt mixta és molt positiu perquè a mi m'agrada molt, no? Perquè heu dit, no, és que jo ara soc més valencià i això és molt positiu, perquè en un món en què pues, tenim tants problemes d'integració i se'n sent tants murs, que hi ha aquests ponts és molt bo i que aquesta comunitat així existisca, jo l'he viscut de forma personal, però també col·lectiva i és molt positiu. Jo vos he portat, no vaig entendre més sobre això, però una cosa que jo crec que és que ho he trobat per casa i vos vaig aportar-lo. I això són, mireu, això són dos llibres de poesia, que són els primers... Bueno, esta és la primera... jo no vaig entendre sobre això, però m'ha creat l'atenció i volia... Aquest és el primer llibre de Vicent Andrés Estelles, de la poesia de Vicent Andrés Estelles traduït a l'italià. I este és el primer de poetes valencians del segle XX traduït a l'italià. I això ho han fet italians que s'han interessat per la cultura valenciana i valencians que s'han interessat per la cultura italiana. I és bonic, perquè estos intercanvis de cultures i el fet positiu que hi ha d'aquestes comunitats crea aquestes coses tan riques, no? i tan belles, en suma. I jo sobre això no tinc res més que afegir. Doncs no sé si ara potser ja fer forma una mica més de cola aquí, si voleu participar en algun moment. I no sé la vostra experiència, no? Vosaltres tres, amb tot el que ha comentat Giovanni sobre l'existència, no, de la comunitat, vosaltres com a italians tenim la sensació que existeix aquesta comunitat, que no existeix, o sentir, diguem, el grup aquest d'italians que es reuneix per ser italians, o en canvi, també ho vas dir, que no és una cultura tan pròxima, és més fàcil la integració, no? I aleshores no existeix com a tal, com a la comunitat xinesa, o pot ser la romana. No sé la vostra experiència particular, com heu viscut tot això. Vosaltres que heu tingut d'Itàlia. Jo no he vist mai un grup realment, o sigui, sempre he conegut gent italiana que estava lo millor en gent d'ací o de fora, potser un poquet de tot. O sigui, no mai m'ha passat de veure un grup homogeni, bueno, de turistes, sí. Això també, quan sentim parlar, per exemple, pel carrer italià, jo crec que la majoria és perquè també és una destinació turística molt forta a València pels italians. No sé què hi ha, sí, però hi ha una atracció molt forta. Llavors crec que això, que grups n'hi ha més turistes, més que res, perquè una vegada arribats ací, apleguen i ja se distribueixen en grups que són heterogenis. Vosaltres, què penseu? Jo més o menys el mateix, perquè jo també, sí, clar, tinc els meus amics italians, però també tinc amics valencians. I algunes vegades estem tots junts i no crec que n'hi ha una comunitat. No és veritat. O sigui, sí, clar, els italians van amb italians perquè, clar, si et sents més a casa algunes vegades, clar, si estàs amb italià, però, clar, jo no estic només amb italià, així que no. I crec que la cosa que ens atrae molt de València, i jo crec que no és tant Espanya, sinó València com a ciutat, és que és una ciutat on es viu molt, molt bé, perquè és una ciutat on hi ha sol i el temps sí que és important, jo crec, per a tot. Hi ha el mar i, clar, jo, per exemple, clar, com visc en un poble on no hi ha mar, clar, quan estic trista vaig al mar i, clar, estic millor després, sí. I és molt barata, també, i, clar, els mitjans de comunicació i de transport són molt bons i clar, es menja molt bé, que també és important per a nosaltres que som italians, sí. I clar, i la gent també, la gent que és molt oberta, jo crec, i que oberta i que et fa sentir a casa, sí.
Sí, sí, no, jo estic d'acord en tots. Sí, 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 estic d'acord. Jo trobo que és per una qüestió de, sobretot de qualitat de vida, no? Amb tot el que s'entén, no? Amb qualitat de vida, per tant, que poden ser coses més, diem, igual que no tenen tanta rellevància, però com el clima, per exemple, però sí que té la seva importància. Però també la qualitat de vida es fa pues, un bon equilibri entre les possibilitats professionals i el cost de la vida. I per tant, jo crec que és una mescla, no?, de tots aquests factors. I sí, des de la perspectiva de... O sea, primer volia dir també que realment, clar, pensem al col·lectiu italià com un col·lectiu homogeni, però és més bé al contrari, o sigui, d'italians n'hi ha molts, no? Com hem dit ara, en Itàlia, fora d'Itàlia, i els italians trien moltes localitats on emigrar. Jo crec que sí que, efectivament, pels italians en general, si n'hi ha una cosa que acomuna a tots els italians és una propensió a viatjar i a... Eh? I a menjar, no? I a menjar sí, no, per suposat. Però això ja estava... Però sí, una propensió a viatjar i a emigrar. I a emigrar a viure en altres llocs. Això sí que és una cosa molt difosa, crec jo, en tota Itàlia. I, clar, però els italians que trien viure així, sobretot jo crec que és per una qüestió de qualitat de vida. Busquem un balanç entre la vida professional i la vida personal, equilibrat, més equilibrat. Quan moltes voltes emigrar implica només una qüestió professional, quasi només. I aleshores, jo diria que la gent que ve ací té com un interès que va un poquet més enllà de l'afirmació pròpia personal a nivell professional. I per què? Per totes les raons que han explicat ells ara, o sigui, per una qüestió de clima, de menjar, d'alimentació... A veure, estem descobrint a nivell global la importància del viure bé, no? De les coses bàsiques, no? Que abans no consideren necessàries. Viure en un ambient, tindre una sociabilitat molt alta, poder socialitzar molt fàcilment amb els teus amics, poder veure els teus amics, tot això així passa. Jo estic ahir a ma casa i passa la meva amica, mi xiula des de baix i jo m'assomne a la finestra. I estem en una ciutat de 900.000 habitants. Vull dir, això és una idiosincràsia que crec que València té, sí. Que València té. No? La dinàmica també és una ciutat molt accessible en tots els sentits. I aleshores jo crec que això fa que tingui una qualitat de vida molt alta. La vida cultural també, que no hem parlat encara. Per tant, jo crec que la gent que ve ací és per això. Després, la qüestió de la comunitat, jo crec que sí que hi ha comunitats d'italians. Sí que hi ha italians que es reuneixen en grups per una qüestió de proximitat cultural també, no? Perquè havent-hi molts italians, òbviament, si vas a venir a Vegla, hi ha molts italians, és molt fàcil conèixer una altra persona que procedís d'un entorn paregut al teu, i aleshores trobes punts en comú en aquesta persona, no? Per tant, és fàcil, tens la propensió a, no?, crear-te amistats italianes, no?, que tinguin la mateixa procedència. Per exemple, en el meu cas, jo, quan estava ací d'Erasmus, no és que evitar italians, però realment no buscava viure amb altres italians per una qüestió lingüística, no? El que sempre comentem. Com per exemple un valencià que se'n va a, no sé, d'Erasmus a França i busca viure amb valencians o espanyols per una qüestió lingüística, per una qüestió cultural. No, jo no buscava, però sí que ahir al curs de valencià vaig conèixer una xica italiana que em queia molt bé i amb ella em va proposar de buscar un pis perquè sí, ella tampoc tenia interès en buscar en viure en italians. Però van buscar un pis, van trobar un pis i casualment la tercera persona era una altra xica italiana. I elles també ara mateixa continuen vivint ací a València perquè
valoren molt tots els aspectes que la ciutat pot oferir i aleshores continuem, i són amigues meues, són de les meues millors amigues. I és l'únic contacte que tinc jo amb gent italiana així, però també és de veres que a través d'elles conec a més gent italiana, que són coneguts, igual no són amics, però són coneguts. Per tant, jo crec que sí, clar, la proximitat cultural entre una persona de nord d'Itàlia, del centre d'Itàlia, del sud, igual, no? Amb certes diferències i que n'hi ha, per tant, és, la qüestió lingüística també ajuda. I ahir en la qüestió lingüística també volia dir una altra cosa, que trobo que en els grups que d'italians, que hi ha també molts valencians, s'està creant una mescla també lingüística que nosaltres no ens n'adonem, però comencem a parlar, a mesclar les llengües. Vull dir, fem una mescla de les llengües, un poc com passa amb l'Spanglish, no? Als Estats Units. Estem començant a mesclar les llengües, és de veres, eh? Jo no sé si vosaltres sentiu el mateix. Clar, però com s'apareixen molt també, és fàcil a lo millor confondre un poquet i canviar sí. Una paraula i des d'ahir gastar-la sempre, perquè... Clar, sí, igual preferixes utilitzar una paraula concreta en valencià, una altra en italià, perquè tenen característiques molt, no, que són més peculiars, que descriuen millor un concepte, però que igual dins d'una frase és possible utilitzar una paraula italiana, després valenciana, després igual castellana, s'ha de mesclar i fer una mescla de veres, que això jo crec que igual per a flexibilitzar un poc el servei, està bé, però a nivell lingüístic, estàndard, quan et presentes ahir una certificació lingüística, igual podria causar fer, provocar-te problemes. Però és una dinàmica que jo crec que sí, no? No sentiu... Sí, jo és la que ho faig perquè algunes vegades no sé paraules en valencià, no perquè ho vull fer. Però en italià no te passa? Per exemple, estàs parlant italià sí, poses sí, una i on sí, sí, hi havia una i. Sí, perquè hi ha paraules, sí, que clar, que ara... hi ha conceptes que són valencians i no són italians, així que utilitzo una paraula... I viceversa. Sí, viceversa, sí, clar. Sí, sí. Sí, i el dialecte també, perquè... Clar, una altra cosa que també volia destacar, que ahir la veritat és que em fa un poc vergonyeta, però crec que és necessari, és molt important. Gràcies al fet d'estar així, m'he adonat també de la importància del meu dialecte. Perquè jo vinc del sud d'Itàlia, d'una zona que, com qualsevol zona d'Itàlia i del món, té una llengua pròpia, que no és l'italià. O sigui, crec que he fet un pensament més enllà, he anat un poquet més enllà en l'anàlisi d'allò que jo parle realment i de què és la meva llengua materna. Que jo podria definir, jo crec que les meues llengües, jo sóc nadiu d'italià i del meu dialecte, això sí. Per què? Perquè l'italià sempre l'he estudiat a l'escola, a l'institut, perquè hi ha gent que al meu poble, que tot i que és del meu poble, i que en el meu poble tota la gent parla dialecte, quasi només dialecte, i la veritat és que sí, també hi ha gent que parla italià com a primera llengua. Clar, el meu dialecte és Sant Arcangelès, o sigui, del nom del meu poble, del nom del poble. I és un dialecte que podríem dir dels dialectes de la família del napolità, més o menys. Mm-hmm. És una dinàmica lingüística diferent a la d'ací. Això és cert, vull dir, no és el mateix. Però també, no és el mateix, però sí que he notat gràcies al fet d'estar ací, he reflexionat molt sobre la importància del meu dialecte i possiblement també que hauríem de fer un poquet més, sí? Perquè sí, Itàlia té una altra política lingüística i els dialectes és un poc, i les llengües locals és un poc que cadascú s'apanya. Mm.
Sí. O sigui, no hi ha una política... N'hi ha algunes que són protegides i altres que no. Sí, perquè igual s'ha mogut més, i aleshores ara, per exemple, el SAR del Fulgas està movent més, a nivell... parlant de llengües només de la península italiana, perquè en Itàlia es parla també francès, poquet, alemany sobretot, però ja tenen la seua, el seu estatus molt no? ben defensat de llengua... Ja, i això, aleshores sí que el fet d'estar ací m'ha ajudat a entendre moltes més coses de les dinàmiques sociolingüístiques del meu poble. I això és una altra cosa que m'ha destacat, sí. I la comunitat italiana en general, la veritat és que també crec que ha passat per la mateixa, pel mateix procés, crec jo. No sé què penseu vosaltres. A nivell lingüístic, no? Que és com que el fet d'estar ací ens ha fet pensar més sobre les dinàmiques. Però a mi moltíssim, en el sentit de que a Piemont, almenys al meu poble, no hi ha ningú de jove que parla el dialecte. Tu escoltes el dialecte i el parlen les persones majors. O sigui que està oblidant-se. I jo, per exemple, no sé parlar bé el dialecte. Que després hauria de dir-li llengua, de fet, perquè no és un dialecte, perquè no arriba de l'italià ni res. Però el que apreço molt ací és que se valora molt el que... O sigui, s'està recuperant totalment el valencià, encara que hagi fet de tot per a fer-ho desaparèixer. I ahir, de fet, s'està desapareixent i dona molta llàstima. I ara estic en un procés que és com... Torne al meu poble i intento parlar dialecte amb els amics i me costa moltíssim perquè no tinc com els recursos i no sé, i me sap mal perquè al final jo no estic allí i ningú ho parla. O sigui, conec un amic entre 10 que som que parla dialecte i tampoc sap escriure perquè això no s'escriu per a res. No sé, no s'ensenya a l'escola, és una realitat que està a part. No sé, per a vosaltres com... No, clar, tens raó. És que jo crec que és diferent també l'història, no? Perquè vosaltres teniu molta més consciència lingüística. Nosaltres no. Si tu, un italià normal, no es dona compte que parlar el seu dialecte és important perquè pensa que és relacionat amb la llengua de la ignorància. El dialecte a Itàlia és la llengua que parlaven els avis. I ja, més o menys. N'hi ha altres dialectes, sí, que estan protegides ara, però en una clau diferent de el que feu ací. És diferent, o sigui, és molt més cultural, del folklore cultural, que de reivindicació lingüística. És diferent. I com vosaltres veniu? Una miqueta recupereu l'interès pel vostre dialecte després de vindre, després de passar per València, no? Llavors, quan torneu, és a dir, vos... torneu, potser vos mireu una miqueta com a bitxos raros, no? És a dir, de sobte s'aneu a València i torneu i us podeu mostrar un interès, no? Per un... Totalment. Vull dir, com és aquesta experiència, no? Quan torneu allà o que vos miren estrany o és... Sí. Totalment. En el meu cas, és una paradoxa, però... És que tota la població del meu poble, excepte alguns dels que deia abans, no? Que igual han fet el procés de deixar el dialecte i no saben parlar el dialecte o no el parlen molt i aleshores prefereixen sempre parlar italià, però l'absoluta majoria s'expressa majoritàriament en dialecte o exclusivament en dialecte, en el dialecte. Tot i així, es sembla extremadament rar que venint de València, havent estudiat fora de la meva regió, primer, i després vivint a València, i que aleshores parle, tinc una qualitat de lingüística en italià molt alta, que puga parlar molt bé en italià, que puga parlar molt bé en valencià, que puga parlar molt bé en castellà, en més llengües, que tinga un interès en el dialecte, o sigui, en seguir, en continuar parlant dialecte, o més que res fer discursos de, com dir, de defensa de la, sí, de defensa de la identitat lingüística local, no? Mm-hmm.
I és una paradoxa, és una paradoxa perquè perquè evidentment la gent encara no ha percebut el procés que està vivint, no? I allò que implica el fet de ells estar parlant en dialecte, de igual les generacions més joves cada volta menys, i què implica això, què implica aquesta pèrdua. I això passa, estem parlant de llengua, però passa en moltes coses. Ara, el context rural va progressivament perdent identitat en general, més enllà de la llengua. I és una cosa que, per exemple, sí que ens... Així ens xoca molt, perquè en realitat jo crec que així el que està passant és com una... La realitat s'està un poc aconseguint mantindre la identitat local, no? Fer el procés del local, en plan obrir-se, però també mantenint les característiques i la part local. I això jo crec que és un bon model, és un model que m'agrada molt, perquè sí, perquè per moltes coses. Per una qüestió de la festa, això també és una cosa interessant parlar-ne, perquè va molt més enllà de celebrar la festa, no? I aleshores és una... crec que és paradigmàtic també. No sé, què penseu vosaltres? De la festa. De la, sí, també de la festa, sí, sí. De la, o sea, de la llengua... Es que... la relació llengua-identitat local. És que jo tinc una situació diferent a la vostra, perquè jo no tinc un dialecte. El meu no, o sea, clar, no és un dialecte, no està reconegut com a dialecte, perquè en Toscana no es parla un dialecte, està considerat accent regional, perquè l'italià ha nascut de l'italià de Toscana, de Florència, i per això parlem un italià més o menys correcte, més o menys, clar. Perquè tenim una pronunciació molt, molt, molt peculiar, clar. Sí, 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 molt, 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 molt. Però clar, com no és un dialecte, és diferent, perquè sí. Tu, clar, ells sí que poden diferenciar entre ara estic parlant italià, ara estic parlant dialecte, jo no. I algunes vegades sí, em passa que jo parlo amb un fort accent i la gent no m'entén. No m'entendes? No m'entendes? I doncs això, i clar, però el que va passar jo crec que es va perdre, perquè si no hi ha oficialitat d'una llengua, algunes vegades i algunes paraules, per exemple, les paraules que utilitzava la meva iaia, que jo ja no utilitze, sí que es van perdint, crec. I és una llàstima, això. Jo crec que nosaltres es parlaríem molt paregut l'accent, perquè clar, és que en Úmbria també es parla una cosa bastant pareguda al toscà. És paregut al de Siena, és de veres. Però, aquesta és la qüestió, no? Que, però, o sigui, el problema de... Jo quan anava al poble de Xicotet i explicava, que a mi sempre m'anava d'explicar aquestes coses, que així es parlaven dos llengües, que hi havia una altra, que... És un dialecto, no, és un dialecto. I jo em posava molt nerviós perquè, no és un dialecto, no sé què. Però clar, com és una actitud de parlant, no? És a dir, de dir-li de coses que són dialectes. Perquè clar, el que és d'Úmbria sí que són mis accents locals, mis dialectes, perquè realment ahí, com que està sobre la base molt pareguda al toscà, en fi, ja no podem parlar d'una llengua completament diferenciada, però jo... crec que si els sentira parlar a ells dos en el seu dialecte, no els entendria, perquè són, o sigui, és a dir, són grups lingüístics tan allunyats des del nord d'Itàlia i des del sud, que hi ha un vídeo per ahí que jo posa als, no sé si és el mateix que hem posat alguna vegada, que posa als que venen als Cercs de Llengües i Cultures, que és un vídeo d'un humorista italià que fa... Que a baixa, és molt curiós de veure, perquè a baixa la mà, segons el nord d'Itàlia, que va canviant, bueno, ell ho fa molt bé, no? Emula cada dialecte segons el nord del sud, és completament diferent, no s'entén res. Però clar, com a dada que sapigueu que per exemple, l'alemany al nord d'Itàlia té més protecció en quant a drets lingüístics que el valencià, així.
Per tant, no és una qüestió de que l'estat italià sigui incapaç de garantir els drets lingüístics de les comunitats diferenciades de l'italià, és que simplement, com que és alemany, té la força d'Àustria i d'Alemanya que es penten per el reconeixement, i quan estem parlant d'això, dels dialectes que... Perdó, és que jo també dic dialectes, m'enfada a mi mateix. Les llengües que són itàliques però que no són d'italià, pues no, però és tot també per l'actitud dels propis parlants que no tenen aquesta consciència. Ja, però això és... Sí. Bé, us recorda que si en qualsevol moment voleu fer alguna pregunta, endavant, si no, anem, jo vaig llançant propostes, no? Sí que volia fer una pregunta, perquè heu insistit molt en el tema de que no hi ha una comunitat italiana socioeconòmicament definida, sinó que hi ha perfils molt distints, que no hi ha una concentració, però sí que hi ha una cosa que m'interessa, que és si hi ha una prevalència territorial, per una qüestió del que estàvem comentant, que per exemple hi ha més comprensió en determinats estils de vida en el sud que en el nord d'Itàlia, i altres en sectors productius, és a dir, la gent que ve a treballar ací té algun perfil laboral més definit que altre, perquè bueno, en altres grups, diguem, d'estrangers sí que passa això. I l'altre té a veure amb... M'ha paregut interessant que vostè parlant del tema de la identitat italiana un poquet difosa a través dels interessos, no? I sí que m'agradaria que Giuseppe, tu, per exemple, aprofundiris una miqueta quan has parlat d'aquest element associatiu comunitari que uneix a italians sense necessitat de buscar italians, diguem, en què es basa? Que m'ha paregut un tema interessant. Bueno, això és. No us ho deixa fàcil, però... No, és fàcil, efectivament. Jo trobo que, o sigui, com comunitats de procedència, jo crec que molts venen del sud. O sigui, el pes dels immigrats del sud d'Itàlia crec que és major. Respecte... Que, per exemple, abans estàvem parlant, perdona que t'ho no, sobre el... d'on venien i per què venien ací, i sí que tinc parlat amb altres persones que treballen en el món del turisme, que moltes voltes Ryanair decideix qui són les persones que s'interessen per un lloc, no? Vull dir que la connexió Bologna-València és una de les més fortes que hi ha en tota la xarxa de Ryanair, pràcticament. Per això també ho preguntava, si veieu elements de diferents... Sí. Jo trobo que, mira, precisament per això, fins a fa poc, la connexió amb el sud d'Itàlia era molt escassa. Però en realitat hi ha molts italians del sud d'Itàlia. Ara bé, els deberes també que la majoria dels emigrants italians són del sud d'Itàlia, també en terme absolut que en terme relatiu, de pes de població, però jo crec que sí que n'hi ha una tendència que vinguen més des del sud d'Itàlia, i pel que fa als sectors, trobo que l'hoteleria i turisme és possiblement el sector més ample que ocupa, i de fet jo crec que és increïble, jo noto una diferència molt, molt forta, molt sensible, de creixement de bars i restaurants italians, que ja n'hi havia molts fa 7 anys i mig, quan vaig arribar jo, però jo crec que últimament és encara més sensible, encara més forta. Aleshores jo crec que com a sector econòmic és principalment la qüestió de l'hoteleria, i fins i tot, de fet, si jo conec, però no és una estadística que haja, no he estudiat dades o enquestes, o no, però coneixent un poc els italians, sí que veig que hi ha molts llocs que aparentment no són turístics, però demanen italians perquè busquen gent que parla italià. Que més o menys estan relacionats amb el turisme o l'hoteleria. Fins i tot hi ha assessories italianes, gestors italians, per a empreses italianes, i principalment treballen amb empreses turístiques, d'hoteleria i turisme. A mi també em va sorprendre personalment la presència en sectors creatius, culturals, musicals, o sigui, moltíssim... moviment en aquesta banda d'això. Sí, és de veres, tens raó. Sí, també molt.
És de veres, sí, sí. Ara no ho pensava, estava... Sí. Sí, perquè pensé en la, no? En la meva jerarquia d'amistats i aleshores... Vas descartar, no? Clar. Però sí, sí, és de veres, sense dubte. Sí, per exemple, el Benimaclet Confusión va néixer d'un grup d'italians, efectivament. De xics italians que viuen ací, que porten ja més de 10 anys o... Sí, crec que sí. Sí que és de veres que en el... Sí, estic d'acord. Després, pel que fa a la procedència, de tota Itàlia sí, però majoritàriament diria del sud d'Itàlia, per una qüestió de que tendencialment... Sí, ahí sí, jo crec que el clima i la gastronomia és molt important. Sí, jo crec que per ells... També des del nord, és que per exemple, jo tinc 3 aeroports que estan prop, des del meu poble, sí. Tots van a València, o sigui, jo sempre que he agafat un vol de Ryanair o això, sempre estava ple, perquè, no sé, la gent que va de turisme ara, no? Que no se queda, però hi ha molts italians del nord que van a València, i des de Torí, des de Malpensa, des de Milà-Bergamo, tots van a València directes, i són coses noves, perquè abans jo agafava un vol que me n'anava a Bergamo, que està a prop de Milà, per agafar un vol que ve a València. Ara puc eixir de Torí o puc eixir de Milà Malpensa també. O sigui que sí que algú ha invertit diners en això, en la valoració de València com a destí turístic, efectivament. I jo crec que sí, la presència també és justificada per això. És com que costa també molt menys anar a València que anar a qualsevol altre lloc d'Itàlia. Perquè els vols nacionals costen molt més que els que van a Espanya. I això... Sí. Bé, sí, a nivell turístic el creixement és increïble, sense dubte, en els últims anys. Italians de tota Itàlia, diria. Sí, les diferències són per la quantitat de població, o sigui que al nord hi ha més població, molta més que al sud, i per tant hi ha molt més turistes, i damunt tenen un poder adquisitiu molt més alt, i aleshores encara més turistes del nord. Però jo crec que sí, en general de tota Itàlia. Sí, en general un poc de tota Itàlia. Sí. Com a turistes, i sí, jo diria un poc més del sud, en percentatge, relativament això, sí, del sud en tema d'habitants, o sigui, de la comunitat, no? De components de la comunitat italiana. I després crec que tenies una altra pregunta sobre... Ah, no, sí, sobre el tema del vincle associatiu. Ah, sí, això. Bé, per referents culturals, o sigui, a la història personal, no? Tens referents musicals, de cultura, gastronòmics també, eh? I pareix una tonteria, però... Ah, fem la carbonara junts, amb el guanciale que t'has dut tu del poble, sí, i tal. No se crea el vincle. És que sí, és de veres. És un tòpic sobre els italians, però això és de veres. O sigui, jo crec que la comunitat italiana valora molt la... Respecte a això, tu comentes els tòpics, sí. quina impressió heu tingut, no? Com a... que els valencians, com perceben els italians? Heu sigut víctimes, entre cometes, de molts estereotips, us han demanat en seguida a fer la pizza, a fer la pasta, però així que quan... No sé, quins estereotips heu notat, o no, potser no, eh? Potser els italians no heu patit tant d'això, no ho sé. És a dir, que se suposa que com a italians heu de fer, o que els gestos, no sé, que totes aquestes coses, quina experiència heu tingut, no? Des en aquest sentit, no? Dels estereotips italians, de la impressió que pareix estrenent dels italians, i... Bé, els estereotips sempre fan somriure un poquet, no? Després, és clar que arriba un moment que estàs, entens que si vius a l'estranger has d'estar acostumat a que et pregunten, no? Per algunes coses concretes, estereotips... A mi, l'estereotip que pot ser més podria fer-me gràcia o agradar-me és l'estereotip de l'estètica, tant a nivell de físic com de roba, de vestimenta, com de, com per exemple, totes les... Ah, la cultura, aquesta ciutat, Roma, Venècia, Florència, són molt boniques, molt... O sigui que sí que es reconeixen com que en Itàlia hi ha un patrimoni cultural i que també està connectat un poc al gust, no?, de la població.
I aleshores esperen que jo vaig sempre vestir molt bé, que això és una mentida gran com una casa, en el meu cas. En el meu cas. Però que és un papi que també és de bé, tendencialment sí que hi ha la tendència a cuidar molt la, a curar molt l'estètica. I si ara també en el meu cas un estereotip, un tòpic menys positiu és que cada volta que jo dic que vinc del sud d'Itàlia, la pregunta moltes voltes és la màfia. Però t'ha passat moltes vegades. Moltíssimes. Sí. Això, moltes voltes. I clar, és normal, perquè també s'ha d'entendre, no?, la perspectiva de fot des de l'estranger. El que passa és que després te pregunten, ah, per què el padrino, tal? I tu dius, no, això, el màfia, i dona americana. En tot cas, en Itàlia no seria així. Però sí, és una cosa que damunt, la veritat és que en la meva regió no té quasi organitzacions mafioses o... Clar, després, el següent és que ningú s'ho creu, però bueno. No, però per tant, no puc dir, no puc dir, és que és com si me preguntares d'una cosa que realment no pertanyia al meu dia a dia quan estava en el meu poble, per tant... Pues ahí, pues actitud pedagògica explicant, no, sí, és una cosa que després t'acostumes a fer quan estàs a l'estranger, o sigui, a explicar les coses d'una manera que els altres puguen entendre. Sí, tenies una pregunta? Sí, volia preguntar-vos pel grau d'atracció del valencià i de la cultura que heu dit així sobre els italians, si vosaltres sou un grup selecte per algun sentit, per contacte a la universitat, per ser lletraferits, per dir-ho d'alguna manera, o bé va més enllà de les elites culturals. El fet que sigueu valencià parlants i valenciano actuants és per vostre contacte amb la universitat exclusivament o va més enllà? Les raons van més enllà, vull dir, ja, l'atracció és més enllà de la universitat. Jo crec que va més enllà, perquè clar, tu pots sobreviure a València si em parles valencià. I jo personalment és perquè, clar, visc a València i vull conèixer València, la cultura valenciana, la seva llengua. És per això, o sigui, perquè m'atrae aquesta llengua, no és perquè he de parlar valencià, és perquè m'agrada. Sí, jo crec que igual, o sigui, hi ha alguna cosa que va més allà, segurament, perquè al final en la universitat tothom és com que si és un ambient multicultural intentarà expressar-se en castellà. En el moment en què reconeixen que parles valencià estan com contents, o sigui, la gent local. I doncs sí que crec, se forma com un vincle diferent. Però en un primer contacte és com que ningú s'ho espera i és bonic també veure això, crec, la reacció dels valencians quan li parles valencià, que se senten, no sé, se senten bé, crec, perquè algú de fora que parla la seva llengua, molta gent m'ha dit, ho valore molt, ho aprecie i tal. I això te motiva a aprendre més, crec. I entre els italians, així amb els quals us relacioneu, quina solen compartir la vostra percepció, o quina que heu notat, no?, respecte al valencià o respecte a la cultura? De normal, no sé, bueno, amb vosaltres... És que em sap mal, però jo crec que no és la nostra no és... O sigui, sí que hi ha molta gent que té la nostra perspectiva, però no és la... És que no sabria dir... No, però jo crec que sí que hi ha... A veure, jo dic que crec que sí que la comunitat majoritàriament no hi ha una predisposició a... Que això no, és una cosa que em dol prou perquè, vull dir, és... A banda de falta d'integració, però és, per a mi és una qüestió de principi bàsic de convivència, no?, i de respecte, però crec que la nostra perspectiva no és la majoritària dins de la comunitat. Però jo trobo que entre les comunitats estrangeres la italiana és prou predisposada
a integrar-se. No sé si és una perspectiva meua chauvinista, però jo crec que la comunitat italiana és molt predisposada, o sigui, més predisposada que les altres en general. No ho sé, sí. Era Giovanni. Coca o pizza? La coca o la pizza? Les dues coses juntes. No, no, no. És que... Per aquí, per aquí. No sé, Giovanni. Giovanni. Sí, per a mi? El Giovanni és... Jo no soc Lorenzo. Ah, però... Florenzo. Coca o pizza? Però si tu... hem de llegir. Pues no sé, és que m'agrada... En Almassora? Ah, la coca o la pizza, clar, la... És que m'està imaginant Coca-Cola, no sé per què. No. Bueno, m'agrada molt la coca, sí, la veritat. El que passa és que si he d'agafar coca sempre és un trosset menut i la pizza és com que m'agrada molt gran, és com que la pesia més perquè me dura més. I la coca és com, no sé, m'encanta però no és el mateix. Però per a vosaltres, coca. Pizza. Depèn del dia, depèn del dia. I és que és més de coca. Si estàs a la Marina, clar. Com vingui a la Marina, clar, clar. Òbviament, si vas a la Marina vas a menjar coca. Depèn de l'estat d'ànim, però sí. Avui estic de pizza, no? Avui estic de pizza, avui tinc un dia de coca. Jo normalment tenies que fugir un poc de la cuina italiana, perquè no... Més... Bé, ja quan vaig a Itàlia menjaré la cuina italiana, si estic així. O sigui, fins i tot preferis tastar altres cuines. A mi nosaltres em crida molt l'atenció quan vas de viatge per ahir, no? Els italians quasi sempre estan, els que veus, turistes, pot ser impressionant. La quantitat d'italians que n'hi ha sopant o menjant en restaurants italians, n'hi ha pizzeries. És com que sempre crida molt l'atenció, és a dir... No sé, jo no vaig per allà a buscar el que ja tinc a casa, no? Però no sé si ho... Sí, és una cosa que crec que fem mal els italians, o sigui que anem a un altre lloc esperant trobar el mateix i en seguida mos queixem com el mal que mengen tant. I així no passa, perquè el que contava és com se menja molt bé i els italians arriben i sempre te pregunten, no se pot trobar una bona paella. Però altres, per exemple, van a Regne Unit i ja està com se menja mal així i que Itàlia sí que saben fer-lo i tal. I és com una cosa que ens sentim superiors i que no m'agrada com a actitud. És com... és un prejudici al final, perquè no és ni intentar-ho, sinó en seguida afirmar que la cuina italiana és la millor. I, m'ha fet molta gràcia la pregunta, perquè vaig dir no fa molt un article que defensava, no me'n recordo, que defensava que, no me'n recordo ni quan ni de qui era, però defensava que la pizza provenia de la coca originàriament valenciana, no? Perquè, bueno, no sé quina història era de que, jo no dic ni que siga de veres ni que siga mentida, que hi havia una història de que s'havien trobat moliners de blat, crec que era a la part sud de la Corona d'Aragó, i que en els viatges de l'expedició al Mediterrani Oriental s'havien... Sí, però em fa molta gràcia, i enllaçant amb la pregunta, a la primera pregunta que has fet tu abans, jo em resistís molt a creure que hi hagi sols una raó geogràfica que explique que hi hagi una comunitat italiana més forta al Mediterrani occidental, que en altres parts d'Espanya o en altres parts de l'espai geogràfic més proper d'Itàlia. Prego. O una comunidad italiana tan destacada. En Canarias, 45.000 residentes italianos. Es que yo creo que la el factor... Aquí 6.500. En la comunidad valenciana. Yo tengo...